Cimer Valenciana. Hola, com esteu? Un dia més a un nou capítol de Resident Evil. Caretes i llibres. Quina combinació més curiosa. Voleu vindre a veure-ho amb mi? Pues no vos podeu perdre el capítol d'avui. Recordeu que podeu seguir-me als meus xarxes socials, al meu Discord i a Twitch. Així no vos perdreu cap actualització del meu contingut. Espero que vos agrada el capítol d'avui, un bon m'agrada i ens veiem al proper. Thank you.
Cimer Valenciana.